Bé, des de Ciutadans volem fer una valoració d'aquest final de legislatura, de l'acte que es va produir ahir i de les paraules del president Montilla, com ha tancat aquest mandat Montilla en els últims dies. Per Ciutadans, ahir vam assistir a un funeral del tripartit, un funeral polític, assistit i oficiat pel president Montilla. El president Montilla és l'únic català, segurament, que confia en un tercer tripartit. És l'únic català que creu que el tripartit ha estat exquisit. És l'únic català que pensa que el tripartit ha fet una obra mestra de govern. I no ho dic jo, ho diuen tots els sondejos electorals que estem veient. L'últim sondeig plantejat públicament per un mitjà de comunicació privat diu que el 94% dels socialistes catalans no volen un tercer tripartit. El 91% de votants d'Esquerra Republicana no volen un nou tripartit. Només els militants d'Iniciativa, i només un 28% el volen. Què vol dir això? Que ningú vol un tripartit i un tercer tripartit. Els catalans, la immensa majoria, fins i tot votants del senyor Montilla, només un 6%, per tant un 94% de socialistes no volen que es constitueixi el tercer tripartit. Però el president Montilla està convençut que sí, que és la fórmula idònia, no va haver-hi ni un moment d'autocrítica, ni una sola autocrítica feta en aquest acte, i per tant, com els deia, vam assistir al que nosaltres pensem que és el funeral del tripartit polític. Un funeral on només hi assistien membres convençuts del tripartit, on només van participar persones que formen part d'aquests pocs catalans que creuen que el tripartit és una bona fórmula. I el senyor Montilla deia ahir que hi havia tingut unes prioritats, nosaltres no hi coincidim. Les prioritats del senyor Montilla, en primer lloc, ha estat fer i seguir fent la política identitària del senyor Pujol i del senyor Maragall. Una política identitària vers una política social real. Els números, els fets i no les paraules del senyor Montilla canten, són ben clares. El senyor Montilla és el president de les retallades socials més grans que hi ha hagut a Catalunya en democràcia. És el president de la retallada del sou dels funcionaris com a mínim un 5%. És el president de la congelació de les pensions a Catalunya. És el president de la pujada d'impostos i del suport a pujades d'impostos com l'IVA. És el president dels 600.000 aturats a Catalunya, que fins i tot ahir tancàvem amb una pujada d'atur. És el president del 31% de fracàs escolar. Els fets del president Montilla, i no les paraules, denoten que ha fet de tot menys polítiques socials. Totes aquestes dades decadents de la situació econòmica, política i social a Catalunya són pròpies d'una Catalunya que s'enfonsa davant de la Catalunya d'oportunitats i de llibertats que alguns volem defensar. Però per sort també s'obrirà una nova etapa. Nosaltres li volem dir al senyor Montilla i a tots els ciutadans de Catalunya que no per ser president Montilla hem de passar per tot a qualsevol preu. El president Montilla vol ser president a qualsevol preu i està disposat a tornar a refer un tercer tripartit contra la voluntat fins i tot d'aquest 94% de votants socialistes. És el que va fer el primer tripartit, és el segon tripartit i vol fer un tercer tripartit. Hem d'evitar que la fórmula tripartita es torni a produir i hem de lluitar, i des de Ciutadans ho farem, perquè hi hagi un govern més plural que pensi en tots els catalans i que no s'obsessioni amb aquestes polítiques d'identitat, d'uniformitat cultural i fem una política política social i econòmica de progrés per Catalunya. Les lleis del senyor Montilla també canten per si mateixes. Les lleis com la del cinema, llei polèmica, que vol acabar d'enfonsar i esfondrar la política cultural i de cinema a Catalunya. Una llei que imposa sancions i quotes als cinemes de Catalunya. La llei dels referèndums dels caps de setmana, la llei de consultes aprovada pel president Montilla, amb suport en molts ajuntaments socialistes als referèndums de cap de setmana. La llei d'educació, una llei polèmica que està reconeguda al Tribunal Constitucional, que no millora l'educació, però en canvi sí que ha imposat una uniformitat lingüística a les escoles. La llei de vegueries, una llei que no té cap sentit, ara mateix que estem intentant reduir despeses i volen posar en marxa ara un nou nivell administratiu, les vegueries. La llei de la prohibició dels toros i el blindatge als correbous, lleis, insisteixo, aprovades i recolzades per bona part del tripartit. Aquestes han estat les lleis del tripartit. Les dades que he dit abans són les dades decadents econòmicament i políticament parlant que tenim i, per tant, lluny de polítiques socials hem tingut més i pitjors polítiques identitàries. Però parlem de nova etapa. Quina etapa creiem des de Ciutadans que s'ha d'obrir? Una etapa que hi hagi un govern de tots. Un govern de tots els catalans, on no es pensi en clau nacionalista o no nacionalista, sinó en clau de gestió. S'ha acabat el moment de seguir construint cap nació, ara toca el moment de governar Catalunya. Ara és el moment de governar amb la realitat Catalunya i pensant en els catalans, en tots, no només en una part dels catalans. És el moment de governar per aquells també que no han tingut veu fins ara, que s'han vist portats a una corrent nacionalista que ha governat 30 anys Catalunya. És el moment que aquells que no volen ni pujolisme ni tripartit tinguin veu a Catalunya. I aquesta és la veu que des de Ciutadans volem posar i portar i créixer al Parlament de Catalunya. I aquesta nova etapa s'ha de convertir en l'etapa de les noves oportunitats i de les llibertats de Catalunya.
en comptes de tenir titulars internacionals com el d'Economist que diuen la Catalunya de les prohibicions, nosaltres volem aconseguir una Catalunya de les oportunitats i de les llibertats. I aquesta Catalunya ha de ser això, més lliure, confiar més en els ciutadans, en els emprenedors, en les persones que aixequen cada dia a Catalunya i no una política d'intervenció contínua des del punt de vista identitari, cultural, polític o econòmic. Nosaltres creiem, en definitiva, que és el moment de governar la realitat. I la realitat són els números. La realitat no són els deliris ni independentistes, ni nacionalistes, ni identitaris que alguns volen per Catalunya. Nosaltres volem col·laborar això i el creixement que s'espera i que esperem tots que tingui ciutadans en aquestes eleccions poden contribuir a que el futur govern de Catalunya hagi de dependre en bona mesura de les polítiques d'apertura de Catalunya que nosaltres volem posar sobre la taula. És el moment de refer ponts amb la resta d'Espanya. És el moment de fer pedagogia també dintre de Catalunya i fora de Catalunya de que els catalans hem de ser i volem ser un motor econòmic, polític i social a Espanya. I no és el moment de tallar ponts, ni de referèndums, ni d'abismes independentistes. És el moment, insisteixo, de tornar a refer aquests ponts i d'obrir una etapa tranquil·la, una etapa de prosperitat, de modernitat i una etapa postnacionalista, on els catalans no es divideixin entre bons catalans i mals catalans. Simplement siguin catalans, ciutadans de Catalunya, que paguen els seus impostos, que volen bons serveis i que volen que Catalunya sigui la millor comunitat autònoma d'Espanya. I no, com hem sigut els darrers anys, una Catalunya cada cop més decadent, amb pitjors números i amb pitjor imatge. També és important recuperar la bona imatge de Catalunya i dels catalans. I Ciutadans vol col·laborar això per poder mostrar la millor cara de Catalunya. La cara no només més amable, sinó la cara més pròspera, la cara més cosmopolita, la cara més plural. Aquesta Catalunya de la que ens sentim orgullosos la majoria de catalans, la que està al carrer, la realitat. I no aquesta Catalunya oficial que segueix pensant només en com construir nacions i com tallar ponts i tallar cordes que ens uneixen amb la resta de ciutadans d'Espanya i de ciutadans d'Europa. Per tant, nosaltres, confiats d'obrir aquesta nova etapa, ara convocades ja les eleccions, treballarem per una campanya neta, una campanya on els ciutadans no es preocuparà de què fan, de què diuen els altres, de quines baralles tenen, sinó que el que volem és plantejar a la ciutadania una alternativa a aquests 30 anys. Aquests 30 anys d'oficialitat, aquests 3 anys de pujolisme i de la continuïtat i la mala còpia que han representat els governs tripartits del que era ja el pujolisme. I un missatge també final des de Ciutadans per qui vulgui i pretengui ser el futur president de la Generalitat. A Catalunya, després del que hem passat, després dels casos Palau, dels casos Pretòria, de la desconfiança de la ciutadania en els polítics, després del nacionalisme durant 30 anys, després de les polítiques de divisió i no d'unió i de suma, qui vulgui governar Catalunya, si vol governar per tota Catalunya, si volem estar tots a la mateixa família, si volem estar tots a la família política que es diu Catalunya i Ciutadans de Catalunya, necessitem tendir ponts i no buscar divisions. Qui vulgui trobar divisions ens trobarà a l'altre costat del riu. Qui vulgui aixecar fronteres ens trobarà a l'altre costat del riu. Qui vulgui sumar, qui vulgui posar en comú allò que ens uneixen els catalans, que ara mateix és sortir de la crisi i sobretot la prosperitat de Catalunya, ens hi trobarà al seu costat. Qui vulgui seguir dividint ens trobarà davant intentant canviar aquesta realitat. Aquesta és la nostra voluntat i si hem de parlar amb el futur president de la Generalitat, sigui qui sigui, posarem aquestes condicions de mínims, que és buscar la prosperitat econòmica i social de Catalunya i no buscar la divisió, la confrontació i l'enfrontament entre ciutadans de Catalunya i entre ciutadans de Catalunya i la resta d'Espanya. I res més, si tenen alguna pregunta o necessiten algun tall concret o una qüestió que hagi quedat o que els interessi, doncs estaran encantats de respondre. Molt bé, doncs si no hi ha cap altra pregunta, moltes gràcies i bona tarda.